Danser les chevaux? Comment tu veux dire? Sí, els cavallets de Mataró, que els tenim aquí amb tots vosaltres, són un grup que pertany al seguici de les Santes, de la Festa Major de Mataró. Endavant els cavallets!
Davant de gegantons i capgrossos molt originals. Oh, je les vois arriver, je suis pressée d'aller voir. I tant que te'ls presento, mira. Ells són, mira, aquí arriba el gegant Antoneta Blanquer. Ah, les bébés, La d'accord. seva dona, la Conxita, la teixidora. Sa femme, le mari et sa femme. Els gegantons, els seus fills, que són en Tomeu i la Fia. Leurs enfants, Tuméo et Pia. I a continuació tenim els capgrossos, que és el Rufus, el traginer, el Martingales, el músic, i la Petra, l'encantadora. I en Mosca, l'aviador. Bah dis donc, c'est une grande famille tout ça. Vinga, que són una gran família, eh? Mais qu'est-ce que tu fais, mon ami? Allez, où sont coincés les gamins? Les petits bébés. Bravo! Merci. Se las tienes todas.
Per tenir-lo gran cuidado cada qual al seu ramat, per tenir-lo ben tancat sense cap agravir ni enfado, molt alegre de contar-vos ja que a Grenoble hem arribat i que tant volem gosar de Sant Bartomeu gloriós. D'aquest ball se'n diu pastors, tinguem bon dia per anar-hi i també per a gosar-hi del gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró. Jo sóc el primer pastor i he baixat de la muntanya, he deixat el meu ramat, l'he deixat abandonat per anar a buscar recapte per jo i el rabadà. El rabadà és molt intel·ligent, per menjar no té peresa, per omplir el sarronet i la carbasseta plena. Jo també soc molt gustós per veure aquesta aliada i amb aquesta contrabanda tan solidari com sou vos. Vos que sou tan ben pensat, vos que sou tan envasat. Gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró. Jo sóc el tercer pastor, com vosaltres ja sabeu. Us vinc a donar els bons dies, gloriós Sant Bartomeu. Us vinc a donar els bons dies perquè sóc un pastoret per celebrar la festa del nostre Sant Patronet. Encara que em quedin deute 28 per jo, celebrem la funció de tot món apoderat. Companys meus, se us ha veritat tal i quan m'ajuda el Déu. Si vosaltres veniu i us prometo un bon dinar, i després de menjar i beure la perdiu farem petar. Jo sóc el cinquè pastor i he deixat el meu ramat, l'he deixat encarregat perquè fossi dret i millor. Celebrem la funció perquè Déu ens ha donat i encara que em surti car a l'hostal me n'aniré del ventre per em treure i de carn me'n faré un fart.
Jo sóc el sisè pastor, home de gran alegria. En aquest món sempre he estat fins que hi sigui sepultada l'alegria del meu cor per totes parts i bandes, perquè hi sigui tot el món. Amb el so dels tamborinos, flautes i paviols, des d'avui no falten velles navasses, navegacions. El tamborino pareix bon so, si avui voleu venir, assistir a la processó, honrareu la sepultura com un home que sóc jo. El setè soc majoral, el més petit dels companys. No en tinc més que 14 anys per ballar amb molta sal. Si tots no voleu ballar, és hora que ballem bé, que n'hi ha gent aquí al carrer que ens contempla temps a per omplir les carbassetes i sarrons amb bé de Déu. Batlleu els galls de les pletes, visca gloriós Sant Bartomeu! Jo sóc el Rabadà que per llavors no haig de quedar. També ho vull fer també, que malament no hi quedaré. Tots els pastors que aquí hi ha, la vida no m'ho contaré. Començant pel primer, el majoral. És un home de bondat, deixem-lo a part. El primer pastor és un home com sóc jo. El segon pastoret tremola quan fa fred. El tercer pastor, mireu si és valent, com veu de prudent, s'espanta un mosquit. El quart pastor té veu de cantador. El cinquè pastor, mentre estigui per mi no s'espanta. El sisè pastor és un tonant que en sa vida ha tingut sort i ara que és fort vol que l'enterrin amb música. El setè pastor queda per llavor. Senyor, la vida dels pastors i dictat i publicat. I la meva me l'he deixat. Demano perdó i quedo enullat. Alça, estàs perdonat.
representen el seny són els lleons i les àligues. I avui aquí tenim l'àliga i el lleó del grup Les Cultural Les Garrigues. Hem vist el ball de l'àliga i a continuació veurem el ball del lleó. Nous venons de voir la danse de l'aigle et maintenant on va voir la danse du lion. Vinga, aplaudit tot cara, Maintenant, on va voir un groupe qui est pour les Catalans très important, c'est l'association de groupes de gegants et gegantes et qui organise tous les ans le rassemblement traditionnel et annuel de gegants. Ells han creat uns gegants que estan aquí davant, són el Treball C'est des géants. Endavant amb la dansa.
que els gegantons... Très bien, les petits géants. Merci. Hi ha el treball i la cultura. Treball i cultura per simbolitzar la nova... Bon dia!
a la nostra terra. Per tots vosaltres, sí, sí, visca la festa, visca el tirabol! Frère pour toujours, frère tolérant et solidaire. Alors, le petit lutin nous dit, frère pour toujours avec cette musique de le tirabol, visca la festa, vive la fête! La plec cap à la ciutat que le rebrà. Et maintenant, donc, ce moment tant attendu, le moment où on va donner le drapeau à la ville qui va accueillir. Avui fa un any que avui com aquest, en aquest escenari, il y a un an, tenia aquí a la meva dreta a la tinent d'alcalde de la villa de Cracòvia. J'avais ici à ma droite le tinent d'alcalde de la ville de Grenoble. Avui dic aquí el tinent d'alcalde de Grenoble. Maintenant, de Cracovie, pardon. Aujourd'hui, j'ai aussi à côté de moi le maire de Grenoble et aussi la présidente du Casal catalan a Grenoble. El digital default és i seria poder anomenar en aquest moment la villa ciutat que acollirà el 25è aplec l'any que ve, 2012. Le tâche d'Alifold serait dire maintenant quelle est la ville qui va accueillir le 25e festival. Estem esperant que es vingui un sobre que ens porti la numeració de la ciutat. On attend cette enveloppe magique où il y a le nom de cette ville, cette enveloppe scellée, secrète. Aquesta serà la bandera que va recollir el senyor Piló a Cracòvia. Ceci même, c'est le drapeau que l'année dernière M. Pilot a recueilli à Cracovie. Que avui passarà a mans de la ciutat de... Et aujourd'hui, il passera dans les mains de la ville de Mystère. Així doncs, ainsi, la ciutat, la ville o vila européenne qui va accueillir la plec 2012 serà... La plec 2012 sera la ciutat hongaresa de Budapest.
Budapest. Madame Sophie, directora del Festival de la ciutat de Budapest. Recollirà la directrice du festival Adam Piló de la Vila de Grenoble. La directrice du festival recueille le drapeau qui symbolise que l'année prochaine on ira dans sa ville. Parlarà. Bona nit tothom. Bravo! First, I would like to thank you the possibility to host all the cultural treasures we have seen in the last 4 days here in Grenoble. Primer, m'agradaria aprofitar l'ocasió per donar les gràcies per haver escollit la meva ciutat i poder haver estat aquí, a Grenoble, aquests 4 dies. You Catalans can be very proud of yourself because you could preserve your traditions even in this strange new world. Vosaltres, els catalans, podeu sentir-vos molt orgullosos de mantenir la vostra cultura en aquest món tan difícil. Vous, les Catalans, vous devez vous sentir très fiers de pouvoir maintenir ces traditions dans un monde assez difficile. And I am lucky that I had a chance to come to Grenoble, to this very beautiful, calm and happy city. And we can learn very much from your hospitality. I també estic molt contenta de poder visitar Grenoble perquè és una ciutat molt bonica i tranquil·la. Podríem aprendre molt de la vostra hospitalitat. Je suis très heureuse aussi d'avoir pu visiter Grenoble parce que c'est une ville très jolie et tranquille. On pourrait apprendre beaucoup de votre hospitalité. Budapest and Grenoble has a few things in common. Budapest is a much bigger town. It is the capital of Hungary, but still they have some things in common. Budapest és una ciutat més gran, és una capital d'Hongria, però també tenim algunes coses en comú. També tenim muntanyes, no tan altes com les vostres, i tenim un riu, però més llarg que el vostre. Budapest est une ville plus grande que Grenoble, c'est la capitale de l'Hongrie, mais nous avons quelques points en commun. Nous avons aussi des montagnes comme vous, mais pas si hautes, et nous avons aussi une rivière, mais cette fois-ci plus longue que la vôtre. And we have people who love meeting different cultures. Et tenim també gent que li agrada conèixer noves cultures. Et nous avons aussi des gens qui aiment connaître de nouvelles cultures. I hope the community of Adifolk will spend wonderful days in Budapest too. Espero que la gent d'Adifolk passin també uns dies inolvidables a Budapest. J'espère que les gens d'Adifolk passeront aussi des jours mémorables à Budapest. Till then you have to learn some new words in Hungarian. First of all, Isten hozott for welcome, for benvinguts. Fins al proper aplec teniu temps per aprendre algunes paraules en hongarès, com Isten hozott, que vol dir benvinguts, i egészségedre, for salut. Que vol dir salut. Elle leur dit que jusqu'à l'année prochaine, ils ont le temps d'apprendre un petit peu leur langue, l'hongrois, pour dire quelques mots en hongrois, par exemple, bienvenue et salut. In return, I promise I will practice your beautiful and very, very difficult dances. I ella també us promet que té un any per aprendre aquestes meravelloses i tan difícils danses que feu vosaltres, i us promet que durant un any aniran assajant. Elle leur dit aussi aux Catalans qu'elle promet que pendant un an, elle va essayer de répéter les danses si difficiles mais aussi si magnifiques qu'ils ont fait. Gracias, adeu, i que gaudiu de la festa. Merci et bonne fête. Moltes gràcies. Merci beaucoup. Ens veurem a Budapest. Bé, perquè vagi fent un tastet de la nostra cultura popular, d'Adifolk, i fem jurament d'un treball en la que es veu reflectida totes les nostres activitats de cultura. En guise de cadeau, Adifolk offre à la maire de Budapest cette espèce de plaque qui symbolise toute la culture catalane. Et aussi... Bé, abans de marxar de Grenoble, també volem fer un agraïment molt especial al Consell Català que ens ha ajudat a portar a terme aquest
aquesta tasca aquí a Grenoble, que començarem fins avui. Avant de partir de Grenoble, il voulait faire offrir aussi un cadeau au Casal Català avec sa présidente qui ont aussi autant aidé à que ce événement soit possible. I farem jurament d'aquest agraïment personal d'Adi Pol, al Casal Català, per la seva tasca aquí a Grenoble. Merci de votre aide à Grenoble. Merci d'être là. Merci beaucoup, gràcies. Penseu que ha estat emocionant pels catalans de Grenoble. C'était très émouvant pour les Catalans de Grenoble de préparer pendant un an cette venue qui vraiment nous excitait et en même temps nous faisait peur. De preparar aquest esdeveniment que nos excitava tant però que ens feia tanta por. Però avui us puc dir que és extraordinari. Mais aujourd'hui, je peux vous dire que c'est extraordinaire. Perquè fa 72 anys. Parce qu'il fait 72 ans, il y a 72 ans. Aquí, al parc Paul Mistral. Ici, dans ce parc Paul Mistral. Hi havia un hangar amb presoners de la Guerra Civil espanyola, la majoria catalans. Il y avait un aigle avec des prisonniers. Un quoi? Ah, il y avait un hangar avec des prisonniers de la guerre civile espagnole. Je voulais simplement dire. Ella us volia dir simplement. Je passe d'une langue à l'autre. Oui, je vois. Elle cambie la llengua, ella. Si vous surveillez, si elle le comprend. Je voulais simplement dire que ce souvenir extraordinaire. Us volia dir senzillament, ella, que aquest record tan extraordinari qui a été découvert relativament fa poc et que nous avons fait une exposition très importante avec le musée de la Résistance et des droits de l'homme de Grenoble. I que ells van organitzar una exposició amb el Museu de la Resistència de Grenoble. Et aujourd'hui, la culture catalane est venue pour se dresser et unir nos peuples. Ha vingut per aixecar-se i unir els nostres pobles. Merci. Gràcies. Així doncs, messieurs, madame, amics tots, l'any que ve ens veurem a Budapest. Gràcies. Rendez-vous a Budapest.